Hola a tots i totes, com esteu? Jo sóc la Vilma Montoliu i avui m'agradaria compartir-vos algunes de les últimes lectures que he fet aquests mesos d'estiu. Com sabeu, la meva vida es centra en la meva feina, les persones que estimo i llegir. Per tant, tinc la sort que llegeixo molt i espero que en aquest vídeo, siguis qui siguis, puguis trobar almenys una recomanació que pugui ajustar-se a tu i al teu moment vital. Llegeixo coses molt variades i sobre molts temes, per tant, estic bastant convençuda de que trobaràs aquí algun llibre que pugui desbloquejar el teu bloqueig lector, si és que el tens, i puguis gaudir doncs, d'aquest meravellós hàbit que és la lectura. Abans de començar amb les recomanacions, m'agradaria animar-te a subscriure't al canal, on hi trobaràs blogs, meditacions guiades, recomanacions literàries, coses sobre escriptura terapèutica, vídeos sobre temes varios, i també m'agradaria animar-te que em segueixis a Instagram, que em trobes com vilmamontoliu13. Ara sí, comencem! He dividit les recomanacions en diversos tipus, basant-me en els tipus de llibres que llegeixo. I m'agradaria que comencéssim per dos llibres de no ficció que penso que poden ajudar-te depenent de quin moment vital estiguis. El primer és el de John Purkis, que es diu Déjalo ir, que és un llibre que t'explica com practicar el desaferrament, el desapego en castellà. Si ets una persona que tendeixes a quedar-te molt enganxat a emocions, que et costa deixar anar, si tendeixes a quedar-te molt enganxat a les persones, que et costa deixar-les anar, doncs aquest llibre està molt bé perquè és un llibre curt, està molt ben editat, la lletra és prou gran, es llegeix molt còmode i el que és més important, et va donant tips perquè puguis anar practicant el desaferrament a la teva vida de forma molt pràctica. Ja sabem que si ens volem treballar un tema no n'hi ha prou en llegir el llibre, hem d'aplicar els consells del llibre, que sempre sol ser la part més difícil, però és la més bonica també. Per tant, t'animo molt, si vols, si necessites ajuda amb aquest tema, aquest llibre està molt, molt, molt bé, de l'editorial Diana, te'l recomano moltíssim. El segon llibre d'autoajuda que m'agradaria recomanar-te es diu Tu alma gemela eres tu i us he de dir que ha sigut un dels meus llibres preferits d'aquest estiu. La Xalana és una... Bueno, la podeu seguir a Instagram, és una coach especialitzada en relacions de parella, però sobretot amb la relació que tenim amb nosaltres mateixos. Per tant, és un llibre que t'anima a treballar-te molt l'autoestima, està ple de bones idees, de rituals, està ple d'exercicis d'escriptura terapèutica, d'exercicis creatius que pots fer pintant, dibuixant... És un llibre que dona bastanta feina en el sentit que si vols anar seguint tots els consells, és una lectura quasi per tenir a la tauleta de nit. Però realment s'aprèn molt i te'n pots adonar en profunditat dels patrons que vas repetint en les relacions, però ja no només del patró, sinó de què significa aquest patró dintre teu, de per què no pares de repetir-lo. Per tant, penso que si veus que la teva vida, el tema de les relacions sentimentals va una mica coix o és la part que t'agradaria treballar i millorar de la teva vida, te'l recomano molt. A mi realment m'ha ajudat a posar molta llum a la foscor i és un llibre que crec que està molt bé i per qualsevol edat sé que pot semblar una mica femenina la portada i tal, i està escrit en femení, però crec que també és un llibre molt, molt apte i molt apropiat pels homes. Molt bé, seguim una mica amb la línia de l'autoajuda, del creixement personal, del desenvolupament personal, però ara ja no parlem de no ficció, sinó que parlem de ficció. És un gènere que em fa la fita que es fa dir les novel·les inspiracionals. La primera que m'agradaria comentar-te és la de Los cinco continentes del amor, del Javier Ruescas i del Francesc Miralles. És un llibre que m'ha semblat deliciós i que penso que si teniu parents, adolescents, fills joves, penso que és un llibre que pot anar molt bé a xavals de 16, 17, 18 anys, 19, però bé, també és una història per adults. És una història al final d'amor, de creixement, de descobrir de descobrir com serà la vida d'una persona, no? Quan ets adolescent i comences a veure, a deslumbrar una mica els primers toques del que significa ser adult o fer-se gran. I penso que és realista, alhora és molt optimista i parla doncs, al final també de les relacions humanes que són, doncs, siguem sincers, és una part molt important de ser humans, no? Com ens relacionem entre nosaltres. El segon que us vull recomanar comparteix autor i és l'últim llibre que ha sortit d'en Francesc Miralles, que es diu Mazal, i que és una història sobre la fortuna. Aquesta novel·la parla sobre per què algunes persones sembla que tot els hi vagi bé sempre i tinguin bona estrella i per què hi ha persones que sembla que les coses no els hi vagin bé mai, i va sobre si podem entrenar aquesta estrella i aquesta virtut perquè les coses ens vagin bé. Penso que també és una novel·la que es llegeix molt fàcil, és bonica,
És optimista, és alegre i també s'aprèn moltíssim. Per tant, Mazal és un llibre que us recomano sense cap mena de dubte. Seguim. El tercer gènere o el tercer tipus de llibre que us recomano són llibres més com de relats curts o d'articles curts, d'acord? Els dos primers que us recomano són aquests que comparteixen autora, és la Nora Ephron. Jo els tinc en castellà, però els han editat també en català. Un d'ells és No me gusta mi cuello i l'altre és No me acuerdo de nada. La Nora Ephron va morir i cap al 2011 em fa l'efecte, però és una, bueno, era una dona americana d'Estats Units que va ser, diguem-ne que va ser directora de cine, va ser també guionista i també doncs era escriptora, té un parell de novel·les escrites i també aquests reculls d'articles. El seu to és molt humorístic, fa servir la seva pròpia vida per explicar-te les coses que li passen pel cap, és molt divertida, us els recomano molt a tots dos. Alguna cosa que pugueu conèixer d'ella és, per exemple, quan Harry encontró a Sally, aquesta pel·lícula està escrita per ella. És una persona que als Estats Units és molt famosa, però diguem-ne que potser aquí l'estem començant a descobrir ara i us la recomano molt. L'únic que lamento és haver-la descobert ara, que fa tants anys que és morta. M'hagués agradat, la veritat, conèixer la seva obra molt abans, perquè és molt divertida, és una dona increïblement intel·ligent i gaudireu moltíssim llegint els seus llibres. A part, ja veieu que, bueno, els quets de recull són molt curtets, es llegeixen en una tarda, i la novel·la, una de les novel·les la tinc pendent, o sigui que quan l'hagi acabat ja us diré què tal. Però sigueu homes o sigueu dones, Nora Ephron s'ha de llegir, l'heu de conèixer. Seguim una mica amb aquesta línia de històries curtes. Diguem que la Nora Ephron és no ficció. Ara us parlo d'un llibre de ficció, tot i que em fa la fita que és molt autobiogràfic, que és aquest d'aquí, de l'Enric Sánchez. L'Enric Sánchez potser el coneixeu perquè és l'autor d'un podcast que es diu Vides Contades, on entrevista persones amb vides curioses. És un podcast que està molt bé. Ell, a més, bueno, és amic meu, per tant, em fa molta il·lusió recomanar-vos el seu llibre. I són petits relats curts que, tot i que tu ets conscient, no?, que estàs llegint, perquè com a lector ets conscient que estàs davant d'un llibre, l'Enric té la capacitat que, quan tu llegeixes, sembla que estiguis mirant quadres, en lloc de llegir les seves històries. Té una newsletter també, que també està molt bé, també us recomano que hi formeu part. I bé, sé que el llibre es diu Mentiras en honor a la verdad, que no us ho he dit, i sé que si el voleu comprar li heu de demanar amb ell, però bueno, el trobeu a Instagram molt fàcil, jo us deixaré totes les llistes de llibres i d'autors a baix i podeu doncs contactar amb ell si el voleu llegir. El vaig llegir, me'l va donar i el vaig llegir en un viatge de tren, o sigui que amb una horeta el llibre us l'heu cruspit, però les històries estan realment molt boniques. I també, si tampoc sou uns grans lectors en el sentit que no teniu molt temps però voleu llegir, penso que aquest llibre és una grandíssima solució per a aquest tema. Molt bé, doncs seguint amb les recomanacions, ara m'agradaria parlar-vos de quatre novel·les que les dividiré en dos grups. Novel·les que potser es poden començar a considerar clàssics o que són d'autors que són molt coneguts, i novel·les LGTB, d'acord? Primera, comencem per el que es poden considerar clàssics. M'agradaria recomanar-vos aquesta novel·la del Bryce Echenique que es diu L'amigdalitis de Tarzan. Aquesta novel·la m'ha agradat molt, sobretot perquè està basada en les cartes que s'envien els dos protagonistes. I llavors es fa un experiment molt curiós, no? Perquè vas coneixent la història arrel doncs del que es van comunicant els protagonistes que estan enamorats a través de les seves cartes. En Bryce Echenique té un sentit de l'humor molt fi, per tant, heu de tenir sentit de l'humor, jo penso, per gaudir amb tota la profunditat d'aquesta novel·la, però em fa l'efecte que tots aquí teniu sentit de l'humor, per tant, la gaudireu molt. I després, un altre que no puc evitar que no estigui, és en Murakami, amb La mort del comandador. Aquest és el primer llibre, no sé si són dos o són tres. A vegades a mi em passa una cosa, hi ha gent que té antojos de coses per menjar, val? Es lleva un dia i diu, em ve molt de gust una torrada d'aguacate. I vas i et compres l'aguacate. A mi em passa amb Murakami. Jo hi ha dies que em llevo i de cop i volta dic, tinc moltes ganes de llegir a Murakami. No sé per què em passa això, o sigui, no sé si és un antojo estrany, és un antojo literari. Llavors, pues, bueno, què faig? Me'n vaig i em compro un Murakami, i això em va passar amb aquest. Cada cop i volta un dia em vaig llevar i tenia moltes ganes de Murakami. Aquest, tot i que no és la novel·la que m'ha agradat més d'ell, sí que penso que és una història que té molta intriga, sí que penso que és una història en la que després t'hi quedes reflexionant, i sí que és cert que t'agafen ganes de llegir la segona part, tot i que encara no ho he fet. Per acabar, m'agradaria recomanar-vos dos grans novel·les que tenen la particularitat que es podrien considerar LGTB, ja que doncs parlen una mica del... Bueno, una parla molt del col·lectiu i l'altra doncs també, però diguem-ne que no tan
no tan directament. La primera que m'agradaria parlar-vos és de la Sara Torres. La Sara Torres és una escritora molt jove, em fa la fita que és de l'any 91. Ella és poeta, és professora d'universitat i bàsicament es dedica a les lletres. Aquesta és la seva primera novel·la, que es diu Lo que hay, on reflexiona sobre dues ausències. Una és la de la mare de la protagonista, que es mora de càncer, i l'altra és la de l'ausència de la seva amant, que d'un dia per l'altre doncs desapareix. Llavors, és molt bonic com va teixint el relat, realment és un llibre molt colpidor. Vaig haver-me d'apuntar quantitat de cites d'aquesta novel·la. Ella, al ser poetessa, doncs el llibre està ple de poesia, la veritat, és prosa però està ple de poesia, i es fa una història molt bonica en la que penso que la protagonista també s'exposa molt, i crec que aquesta és la valentia dels escriptors, no? Explicar les coses tal i com les sents i confiar que la gent, que els lectors ho acolliran i ho entendran i sabran trobar aquells clarobscurs també dintre d'ells mateixos. Per tant, Lo que hay, us la recomano molt. És una novel·la magnífica, molt colpidora. Penso que, sobretot, us agradarà sigueu com sigueu, no? Però si sou persones sensibles, crec que és un llibre que us atraparà. A mi m'agrada molt llegir llibres sobre coses que no són necessàriament la meva realitat, perquè llavors m'ajuda a tenir més empatia amb persones o col·lectius que per algun motiu no formen part directament de la meva vida. I en aquesta història, doncs, ella parla molt de ser poliamorós, també parla molt de les relacions lèsbiques, i es fa, la veritat, que és una radiografia molt interessant. I una mica en aquesta línia tenim a l'Anna Portero amb Lo que hay. Aquest llibre és una barbaritat, és un llibre fi, és un llibre ben construït, és una novel·la en la que l'autora parla sobre... Ella és una dona transexual, llavors t'explica les experiències que ha tingut fins a decidir prendre la decisió de començar la transició. I penso que, en el meu cas, que no és una experiència que jo hagi tingut i que tampoc hi ha ningú del meu entorn directament ara mateix que estigui passant per això, he après molt, la veritat. És un llibre que penso que és molt sensible, penso que és el que us dic, està molt ben escrit. A vegades parla de coses molt crues i molt dures i les podria redactar d'una altra manera, però aconsegueix que allò que t'està explicant, que és una mala experiència, que és una cosa dura, que és algo per lo que no hauria de passar ningú, aconsegueix explicar-t'ho i que sigui bonic. No que sigui bonica la situació, però t'ho aconsegueix explicar d'una manera bonica, d'una manera que és poètic. Llavors, realment, si esteu interessats en aquest tipus de literatura, si esteu interessats en conèixer més sobre el col·lectiu des de dintre, us recomano molt el llibre de l'Anna Portero, La mala costumbre, que, com us dic, no us deixarà indiferents, i que és que, a més, independentment ja de la història, està molt ben escrit i molt ben construït. Per tant, una gran novetat a tenir en compte de la literatura hispànica. Bé, doncs moltes gràcies, fins aquí les recomanacions. Aquests són una mica els llibres que us he seleccionat que he llegit aquests mesos d'estiu. Espero de tot cor que trobeu en ells alguna història, algunes pàgines que us puguin resultar inspiradores. Com veieu, són llibres molt variats, i desitjo, doncs, que siguis com siguis, vagis incorporant aquest hàbit, el de la lectura, que és tan sa, tan saludable, i que et permetrà sentir-te tan acompanyat durant tots els dies de la teva vida. Jo m'acomiado aquí, no sense abans doncs dir-te que em posis els comentaris que t'ha semblat el vídeo, quines recomanacions t'han semblat interessants, si ja havies llegit algun llibre, si arrel de veure que et recomano algun llibre trobes que jo n'hauria de llegir algun altre. Deixa'm els comentaris, sisplau, que sempre em fa molta il·lusió llegir-te i m'animes molt a continuar. Jo t'envio un fort petó, moltes gràcies per veure aquest vídeo i ens veiem a la propera. Gràcies!